Els mòbils i les xarxes només porten estrès. Tothom es comparteix, però ningú no sap qui és. Ja no saps què és veritat, ja no saps què és mentida, i tot és confusió, quina merda de vida. I parlen de connexió, de comunicació, i cadascú està sol, en una habitació. M'agrada aquesta vida, m'agrada. Jo gaudeixo, ballant, sortint, rient quan fa, però em fem riure. Addictes. Això sou. Sí, colla de drogates.